25 tones d'aixís de gran puresa, procedents del Líban i de Pakistan, cremen als fons d'esta incineradora. El preu... no. Estos sacs de droga que estan carregant en 6 camionetes formen part de 2 aprehensions de la policia. Per una banda, 17 tones que varen ser rebudes en la cala mitjana, cala morisca. Este és el decomís més important que la policia és que no... Els concerts es faran durant els mesos de juliol i agost a diverses ciutats de Catalunya que ja compten amb orgues restaurats per la Generalitat. Mira, Pere, és que m'està fent la punyeta. El primer concert de trompeta i orgue... La vida d'un porc sempre ve marcada per la mort. Avui estos 2.000 porcs seran sacrificats a la granja Laia de Barcelona per patir la pesta porcina. Encara que les autoritats sanitàries han indicat que la pesta porcina és una malaltia pràcticament erradicada, són molts els ramaders que han de sacrificar els seus porcs. El principal problema és que... Per favor, que lleven això! No volies veure les coses que m'aixen en pantalla? La tele també és això. De qualsevol manera, ja han passat per un període de proves. Sacrificats un total de 200 porcs. Miguel Àngel Picornell, TVB, Sant Sadurní d'Anoia. Canal 9 comença avui les seues emissions de proves. Els serveis informatius de televisió valenciana, que no funcionaran a ple rendiment fins el 9 d'octubre, s'han afegit al dispositiu preparat en esta ocasió a causa de l'aparició del fort temporal que sacseja tot el territori valencià des de nit i que, segons informacions d'última hora, pot haver reproduït un mort. Es tracta del conductor d'un vehicle que ha caigut al barranc de Picassent. Totes les comarques valencianes, especialment les més costaneres... I va, i els pilla la pantana. La veritat és que els dels informatius van fer un esforç molt gran aquells dies. No has d'oblidar que esta tele és, sobretot, un servici públic. Les forces de seguretat han hagut de rescatar algunes persones que havien quedat aïllades per l'aigua. Segons les últimes informacions de què disposem, el riu Segura està en estos moments a punt de desbordar-se en la comarca d'Oriola, on els habitants d'algunes alqueries han sigut evacuats. A l'Horta Sud, els barrancs se n'han eixit i l'aigua ha aïllat alguns pobles bona part del dia. Beniparrell i Alba són els municipis més afectats per les barrancades. A Beniparrell, els bombers han hagut de rescatar amb una lanxa Zodiac un grup de 8 persones que s'havia refugiat en una teulada. Les indústries de la rodalia tenen destrosses considerables i, en alguns casos, hauran de suspendre les activitats durant alguns dies. L'alcalde ha demanat la declaració de zona catastròfica i a l'Horta Nord, Bétera, Montcada i algunes pedanies de València també han estat incomunicades. El record de les últimes riuades ha fet que els veïns de la Ribera hagin seguit minut a minut l'evolució del Xúquer, que baixava molt crescut per les pluges caigudes a la vall d'Albaida. L'Albaida, el Canyoles, el Clarià i la resta d'afluents del Xúquer venien plens inclús desbordant-se, però no han arribat a causar problemes greus.